Jo vaig tardar 20 anys en tenir un diagnòstic. Aleshores, com me vaig sentir durant aquests 20 anys? Me vaig sentir absolutament perduda, perquè hi havia moltíssimes coses que m'estaven passant amb conseqüències físiques i psicològiques que no li posava nom. Així com nena, s'hi senten milions de dones a tot el món. Durant anys no trobaven explicacions al seu patiment, fins que arribaren les primeres investigacions mèdiques. La darrera gran passa és la recent creació d'una unitat d'endometriosi a Son Espases. Unes 6-7 especialitats passant per nosaltres, no? Els ginecòlegs, els companys d'urologia, els companys de cirurgia, els especialistes també de la unitat del dolor, i a més ens agradaria comptar també amb altres participants que són claus en aquestes unitats, com són els fisioterapeutes, tota la part de psicologia, que també és un pilar molt important, nutricionistes. A poc, el tabú es va acabant, amb el col·lectiu movent d'espanya al capdavant. I aplicando eso que siempre se dice, que el 10% de las mujeres fértiles puede tener una endometriosis, supuestamente, pero yo creo que es mayor, el porcentaje, yo creo que no se queda en 10%, pues estaríamos entre 1.200.000 personas, mujeres, en edad fértil en España, con una posible endometriosis probablemente no diagnosticada. Tenemos muchísimas componentes de la asociación que no se sienten, sobre todo en el entorno laboral, que no se sienten ni apoyadas ni comprendidas, siempre es, tiene la regla, es que le duele, por eso no viene o por eso está mal. No hay una comprensión de que no es que tengamos la regla, es que es una enfermedad multisistémica, una enfermedad que afecta a muchos órganos y es una enfermedad que te imposibilita y te inhabilita muchas veces. La regla no tiene que doler y sobre todo para conseguir un diagnóstico precoz, porque eso te ayuda a tener una mejor calidad de vida. El diagnòstic per mi va ser posar-li nom a una cosa que m'estava passant i deixar d'invisibilitzar un pes que duia a sobre i que havia invisibilitzat durant molta estona. I em va ajudar també a poder explicar, a poder compartir amb el meu entorn allò que m'està passant i per què me passa. Movient d'Espanya Mallorca fa una crida perquè totes les dones que s'hi puguin sentir reflectides s'uneixin al col·lectiu per lluitar entre totes per millorar la seva qualitat de vida.